Moltes gràcies per haver vingut a les jornades sobre la Belle Époque i la Gran Guerra. Iniciem les jornades. Tenim la sort de poder comptar amb el degà de Ciències Polítiques, el professor David Sánchez Arroyo, i la directora de l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens Vives, la professora Marició Genué, que obriran institucionalment l'acte i posteriorment començarem amb les ponències. Per tant, cedeixo la paraula al degà de Ciències Polítiques. Moltíssimes gràcies, Josep. Bé, en primer lloc, vull agrair al Josep, que és l'ànima de l'organització d'aquestes jornades. Com a Facultat de Ciències Polítiques és un plaer per nosaltres poder contribuir a l'organització d'un espai de debat i d'un espai de generació de coneixement compartit com és aquest. Per als estudiants de polítiques i per a la resta d'estudiants de la universitat, el poder gaudir d'un espai de reflexió sobre un moment històric en el qual tota Europa esdevé un moment de tensió política, tensió territorial, de plantejament de diferents enfocaments, tant socials com econòmics. És una sort, és una sort poder pensar sobre això, poder reflexionar, perquè entendre el dia d'avui ens és útil per entendre aquest dia d'avui la reflexió sobre com Europa ha evolucionat al llarg dels darrers 100-200 anys. Crec que tant la jornada d'avui com la jornada de demà podrem gaudir de diferents perspectives, no sols la perspectiva política, sinó la perspectiva del pensament més filosòfic, la perspectiva de la visió més, a vegades, periodística, dels mitjans de comunicació. Crec que el disseny de les jornades conforma una amalgama molt ben travada del que és la visió d'aquest moment històric. A dia d'avui, aquesta setmana, tenim al nostre país una situació també de tensió política. Podem veure com a dia d'avui els moviments polítics i socials esdevenen un marc de negociació, un marc d'interacció, i de nou, repeteixo aquesta idea, no? Entendre la interacció a dia d'avui ens serà més fàcil entenent com ha evolucionat Europa, com ha evolucionat el nostre país, el catalanisme, al llarg dels darrers 200 anys. De nou, agrair a la resta de coorganitzadors d'aquestes jornades la seva participació, agrair al professor Josep Pic que ens hagi ajuntat a tots aquí en aquest moment de debat, i no m'allargo més, i agrair-vos també a tots i desitjar-vos una bona participació a les jornades. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La professora Marició Genué, sisplau. Bé, doncs jo el que tenia pensat dir és molt semblant al que ha dit el degà de la Facultat de Ciències Polítiques. Doncs agrair a Josep Pic que hagi organitzat aquestes jornades, i també afegir doncs que em satisfà molt veure lo plena que està a la sala, és a dir, la vostra presència, i agrair-ho justament pel que ha explicat el degà de Ciències Polítiques, perquè els fets que analitzeu són fets fonamentals, però a vegades tinc la impressió, no en aquest moment, justament en aquest moment no, a vegades tinc la impressió que es veuen molt llunyans, no? Quan parles una mica enrere, quan vas més enllà doncs, del final del segle XX, sembla que es pensa que queda molt lluny, que es troba que no explica molt del nostre present. Però sabem això, sabem que grans historiadors de la història mundial, però també o especialment de la història d'Europa, ens marquen la Primera Guerra Mundial com el fet fonamental. No? Sabem que l'Eric Hobsbawm, de fet, posa en aquesta data i en els fets que es desenvolupen al voltant de la guerra el que és l'inici del segle XX. I que Tony Judd, quan ens parla del món de la Guerra Freda, que pensàvem que havia acabat, però ara tampoc no ho tenim tan clar, ell parla de postguerra, i quan parla de postguerra, parla de postguerra de la Segona Guerra Mundial, però entesa com una guerra inacabada que la retrotrau fins a la Primera Guerra Mundial, en la qual els conflictes doncs, no, no,
que li van servir de base, tampoc es van tancar. Aquí a la universitat sí que em consta que s'ha fet algun acte més al voltant de la Primera Guerra, a l'Institut de Cultura, però no molta cosa més. I que és un fet fonamental i que també sabem que encara que Espanya fos neutral, també va marcar la seva història. Per tant, celebrar que a la Pompeu Fabra, a l'Institut, algú hagi volgut fer un acte al voltant d'aquestes temàtiques que serveixi de reflexió i, de nou, donar-vos les gràcies a tot. El Josep per organitzar-ho, però ja us dic, m'alegra molt veure que la sala està tan plena i que aquests fets tenen el vostre interès. I això és tot. Moltes gràcies i com que tenim força temps en l'horari previst, perquè la primera ponència és a 2:15, jo estic molt agraït que el degà i la directora hagin obert institucionalment aquestes jornades. Estic molt content de veure que tenim una assistència considerable, però... Sí, si voleu seure aquí davant, teniu cadires. Sí, aquí davant hi ha... No mosseguem. Repeteixo les gràcies a en David i a la Marició, que per les seves tasques de degà i de directora de l'Institut, potser es quedaran una estoneta, però no ens podran acompanyar a totes les jornades. Les jornades que estem filmant i que, si tot va bé, penjarem o posarem el link a la web de l'Institut Universitari Jaume Vicens Vives. Demanaria que, si heu mirat el programa, farem dues ponències i després farem un torn obert de preguntes i una pausa. Doncs, per tant, en el moment en què el degà i la directora se'n vagin, sisplau, si el Plàcid vol venir a la taula, així jo no estaré tan sol, i quan li toqui el seu torn ja li faré la presentació de la seva ponència. Doncs moltes gràcies de nou.
Bon dia de nou. Comencem amb una mica més de temps, però els que em coneixen ja saben que quan faig PowerPoint se'ls faig una mica llargs i així, així segur que el Plàcid tindrà tot el temps acordat per la seva explicació. Aquesta ponència porta per títol La Belle Époque, preguntant-nos aquesta època realment va ser una època vella. I de fet he triat la imatge de Cleo de Merode, realment es deia Dian Cleopatra de Merode, va néixer el 1881 i va morir el 1966. Era considerada una de les dones més guapes del seu període, era una ballarina, va escriure unes memòries titulades El ballet de la meva vida el 1925, es deia que era amant del rei, entre molts altres, del rei de Bèlgica i cap d'estat de l'estat lliure del Congo, Leopold II de Bèlgica. I de fet, algú de vosaltres podria preguntar-se de què ve aquest nom de la Belle Époque, que parcialment dona nom a les nostres jornades, com el període previ a la Gran Guerra, és a dir, a la Primera Guerra Mundial, tot i que ara el concepte de Gran Guerra no s'utilitza perquè després va haver-hi una guerra encara més gran, la Segona Guerra Mundial. Però per alguns historiadors, la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial serien la guerra dels 30 anys del segle XX. El concepte de la Belle Époque va sorgir precisament després de la Primera Guerra Mundial, quan molts recordaven els anys previs a la Primera Guerra Mundial com una vella època, com una època vella, i ho utilitzaven més els països francòfons o d'influència francòfona com a l'estat espanyol, mentre que en altres llocs s'utilitzaven altres conceptes com època victoriana, eduardiana a Gran Bretanya, Guillermina a Alemanya, període daurat als Estats Units, etc. Però realment va ser una època vella, perquè aquesta també és una caricatura de l'època d'un personatge que va existir, és Eduard Drummond, va viure entre 1844 i 1917, era l'autor de La França jueva, assaig d'història contemporània en dos volums, escrits el 1886, i era el director del diari profundament racista i antisemista francès La Libre Parole, on el cap que en teoria s'està cruspint és el d'un, en aquest cas, home de religió jueva. I com deia la caricatura de la publicació Le Rire, era el dinar de l'ogre. Ara bé, una mica de bibliografia. Els francesos han fet importants estudis sobre la Belle Époque, com el del professor Winnock, i la situen en el període d'inicis del segle XX fins al 1914. Indro Montanelli, de fet, ell no va titular en italià d'aquesta manera el seu llibre, però quan el van traduir al castellà li van posar per títol La Belle Époque, italiana, 1900-1920. De fet, també s'utilitza el concepte fin de siècle. Per exemple, el professor Schorke el va situar a Viena en un llibre molt important, situat a la capital austro-hongaresa i molt centrat en aspectes culturals, que ha estat traduït com La Viena de fin de siglo, i de fet que ha donat remakes, com el del professor Michel, Praga de la vella època, que és una barreja, podem dir, dels dos conceptes. I aquest professor francès remarca, doncs, que a Praga, per exemple, a Viena, un dels personatges que surt en el llibre de Viena fi de segle és Sigmund Freud, és el període del psicoanàlisi. A Praga és el període formatiu de Kafka, tot i que la seva obra la desenvolupi més tard. Però també és un període del que era anomenat dandisme, la dècada malva, el decadentisme, els alegres 90, els murris 90.
En arquitectura és el període del modernisme. Aquí no m'extendré gaire perquè podeu anar a donar una volta pel Passeig de Gràcia i suposo que ja sabeu de què estic parlant, però en música és també un període de canvi radical amb la música de Claude Debussy. En pintura podríem trobar doncs, les obres de Matisse, de Picasso o de Gustav Klimt. O, si voleu, més nostrat i que també reflecteix el París de l'època, Santiago Rusiñol amb les seves pintures de bohemis o de dones que es dedicaven, diguem-ne, a la prostitució. Prostitució que existia en el període, no tot era tan luminós. De fet, aquesta imatge està extreta del llibre de Néstor Luján, La Belle Époque, situada a França. Jo considero un llibre molt interessant. I fa relativament poc, a València, amb la Caixa, es va fer una exposició de retrats que es deien els retrats de la Belle Époque, que és curiós, fins i tot amb una introducció d'un senyor que no té res d'historiador, igual ho sona, un tal Francisco Camps, que era allò de la Comunitat Valenciana. Algú li devia escriure, però no està malament del tot la presentació. I espero que aviat pugueu, qui vulgui, doncs, comprar un llibre que es titularà Les llums s'apaguen a tota Europa, la fi de la Belle Époque, que una mica és del que parlaré aquí, no parlaré tant de cultura, qui vulgui cultura doncs ja li he donat les referències, i una mica del que parlaré és del que està desenvolupat en aquest llibre, que esperem que aviat sigui consultable. Com era aquest període de la Belle Époque, que tenim molt clar quan s'acaba, amb la Primera Guerra Mundial, però que no tenim tan clar quan comença, perquè per molts comença amb el sorgiment d'una nova potència, l'imperi alemany, per altres en les últimes dècades del segle XIX, però en tot cas estem parlant de les últimes dècades del segle XIX i de la primera dècada del segle XX. I era un món molt diferent del nostre. Per exemple, aquest és un gravat publicat al Japó que portava per títol El dinar dels reis i on sortia l'emperadriu Victòria, la reina Guillermina d'Holanda, el kaiser Guillem II d'Alemanya, el jove rei Alfons XIII d'Espanya, el rei Carles I de Portugal, el rei de Tailàndia Rama V, l'emperador xinès, el president dels Estats Units, el tsar de Rússia Nicolau II, el rei de Suècia, el president de la República Francesa Émile Loubet, l'emperador de l'imperi austro-hongarès, Francesc Josep I, el suposat emperador de l'imperi de Corea, el rei de Bèlgica, el rei d'Itàlia i, naturalment, l'emperador del Japó. Per què? Perquè el nou segle XX començava amb institucions, com a mínim a Europa, que identifiquem amb l'antic règim com la monarquia, i en molts països una forta presència eclesiàstica. Fins i tot a França és molt important el debat de la separació entre l'Església catòlica i la República laica, tan important doncs, que, per exemple, quan es fan les mesures laiques de la Tercera República Francesa, la policia ha de literalment assaltar convents que no respecten la normativa, i a Itàlia revistes socialistes com Asino confien que amb l'alfabetització el poder de l'Església es reduirà. Però amb el procés d'alfabetització, com més persones saben llegir, més important és la premsa. I és en aquest període en què sorgeix la premsa de masses i en la premsa de masses la coneguda com la premsa groga. I en aquest àmbit és un nord-americà el que reflecteix més el que serà conegut com el quart poder. Em refereixo a William Randolph Hearst, o si preferiu, el ciutadà Kane. Hearst tindrà tant poder que molts diuen que va ser ell qui va decidir la intervenció nord-americana a Cuba el 1898. És un període de parlamentarisme. A Europa hi ha parlaments, aquest és el francès, però hi ha parlaments a Berlín, a Viena, a Londres, a Madrid. Però també és un període de conflictivitat social on hi ha sectors que podríem identificar com marginals o de malfactors. En aquest cas són els temibles apatxes de París, i el de temibles no era irònic,
eren extremadament violents, però al mateix temps que hi ha una Europa marginal i violenta, també està sorgint un moviment obrer considerable a tota Europa, algun pacífic i reformista, però una part de l'anarquisme, o dels llibertaris, si ho preferiu, optava per la violència. Per exemple, aquesta és la dinamita en Espanya, en una publicació francesa que es deia Le Petit Journal, en referència a les bombes que van ser llançades per Santiago Salvador al Liceu el 1893, però és que el mateix any un anarquista llança una bomba al Parlament francès, amb menys morts que al Liceu. I una mica abans, el 1870, hi ha un fet capdalt, que és el naixement de l'Imperi Alemany, del Segon Imperi Alemany, precisament després de guanyar els francesos a la guerra franco-prusiana. Un imperi alemany que és regit per Otto von Bismarck, un Otto von Bismarck que no entra o entra relativament poc a la cursa imperial i que es veu perjudicat per la mort del que hauria d'haver estat el successor de Guillem I, que era el seu fill Frederic III, regna uns 100 dies, mort d'un càncer a la gola. I això implica que el successor de Guillem I sigui el seu net, Guillem II. Igual a la caricatura us recorda una sèrie de televisió força coneguda, però a aquella època no hi havia televisió i per tant no feien cap referència a cap sèrie, i sí que feien referència al net de Guillem I, el jove emperador d'Alemanya, Guillem II, que una de les primeres mesures que pren és jubilar el vell Otto von Bismarck, i un dels perills que podia caure a Alemanya, no en el regnat de l'avi que havia cedit el poder al conservador Otto von Bismarck, sinó en el net, era la possibilitat que caigués, com que era jove, actiu i amb ganes d'intervenir en política, amb una mena de dictadura, el que en l'època s'anomenava cesarisme. En aquella època els Estats Units comencen a ser una potència econòmica. El que està caricaturitzat com un bou és Pierpont Morgan, el cap de la banca Morgan, la banca més important dels Estats Units, quan encara no tenia una banca central, perquè la banca central nord-americana, la Reserva Federal, es crearà el 1914, i si no hi havia Reserva Federal, qui exercia de Reserva Federal? Doncs la banca privada, i entre la banca privada quina era la més important? La Morgan. I què es burla aquesta caricatura? Doncs de les bombolles especulatives que generava la banca, en aquest cas la banca Morgan, en el període de la Belle Époque. Potser us sona, perquè igual us penseu que el que passa és nou, i normalment de coses noves no n'hi ha tantes. De fet, es considerava que la banca Morgan era tan important que alguns veien a Morgan i al seu banc com més gran, fins i tot, que l'oncle Sam. I això es pot reflectir en números. Si mireu aquestes gràfiques, doncs podeu veure que el 1870 l'estat més industrialitzat del món era la Gran Bretanya, amb un 32%, mentre que el Regne Unit, que els Estats Units tenien una indústria considerable, un 23%, però el 1870 el segon estat més industrialitzat ja eren els Estats Units. El 1913, abans d'iniciar la Primera Guerra Mundial, l'estat més industrialitzat del món, amb diferència, hi eren els Estats Units amb un 36%, mentre que Alemanya, dintre de la producció industrial mundial, ocupava un 14%. I el segon lloc hi era ocupat pels alemanys amb un 16%. Uns Estats Units que en aquests anys es transformen en gran potència mundial i comencen a transformar-se en una gran potència mundial precisament arran d'un fet que igual us sona: la Guerra de Cuba, que havia començat el 1895, que era una guerra civil i d'alliberament alhora, i com reflecteix aquesta revista nord-americana, Judge, doncs es podia veure els pobres cubans encadenats, maltractats pels espanyols, que els regien com al segle XVI, mentre que la llibertat, que està als Estats Units, els vol abraçar,
i l'oncle Sam es veu lligat de peus i de mans i no pot intervenir en aquest conflicte tan injust. Això és el 1897. I es veia la monarquia, en aquell moment la monarca era la regent Maria Cristina, una monarquia antiga, vella i decrèpita, que no podia controlar els jovenets, és a dir, l'illa de Cuba i les illes Filipines, i en aquestes circumstàncies els nord-americans consideraven, o alguns nord-americans consideraven que era el seu deure intervenir a l'illa de Cuba davant del desordre espanyol, però pitjor que el desordre espanyol és que els cubans caiguessin en el foc de l'anarquia. I per tant, per evitar que els cubans caiguessin en el foc de l'anarquia, l'alternativa quina era? La intervenció. I aquesta és una mica la situació que reflectia aquesta revista espanyola en què el president del govern en aquell moment, que era Práxedes Mateo Sagasta, s'està abraçant amb l'oncle Sam i sembla evident que hi haurà una guerra que davant de la diferència de capacitat industrial que tenien els dos estats era previsible qui acabaria guanyant. Una guerra breu, el 1898, dura 6 mesos, com us he dit, la guerra amb els independentistes cubans comença el 1895, si aquí hi hagués un historiador cubà segurament no hi estaria d'acord, però probablement sense la intervenció nord-americana els cubans no haguessin guanyat, no haguessin guanyat el 98. Ara, quan Estats Units entra en guerra, després de 6 mesos, la victòria és claríssima, perquè la flota nord-americana ha destruït pràcticament tota la flota espanyola, gairebé sense baixes pels nord-americans, senzillament perquè els seus vaixells són més ràpids, estan més protegits de blindatge, tenen una artilleria més grossa i sense vaixells la guerra no és viable. I és el que reflecteix aquesta caricatura nord-americana, en què les principals potències davant del Tribunal de la Història estan fent una anàlisi de qui és el culpable de la mort d'Espanya, d'Espanya com a gran potència. I arriben a la conclusió que Espanya s'ha suïcidat. Per què? Podríeu dir, per què? Doncs perquè és molt raonable que una vella potència que havia estat un gran imperi i que havia estat una gran potència intenti enfrontar-se a la que ja era la potència, a l'estat més industrialitzat del món. Si una potència, diguem-ne, en vies de desenvolupament intenta enfrontar-se amb un, no amb un, amb l'estat més industrialitzat, qui té més possibilitats de guanyar? Queda clar? I és en aquest moment en què els Estats Units comencen a ser vistos com una gran potència a la comunitat internacional, després de la victòria amb els espanyols. I dintre dels Estats Units es veuen aquesta política que ells anomenen expansionista i que em sembla que podem acceptar que és una política imperialista com motiu d'explicar el creixement i el poder dels Estats Units. Uns Estats Units que s'han engrandit, per exemple, quedant-se a la meitat de Mèxic i que ara estan intentant educar els nous territoris que volen introduir l'Estat. Els Estats Units, que són Cuba, Filipines, Hawaii i, me n'en deixo, i Puerto Rico. Però com podeu veure en l'escola, hi ha diferents nivells. Els estats que ja estudien sols, que són els estats de la Federació, els que estan una mica enrere, que podeu veure que tenen els cabells foscos, perquè són els territoris que s'han annexionat de Mèxic, és Califòrnia, és Texas, és Nuevo México, és Arizona, i els nous que arriben a l'escola. També podeu veure que els negres, la població negra, el que fa és rentar els vidres de l'escola i que en el seient de pensar que diríem ara, que abans tenia un altre nom, hi ha els pobles indis, és a dir, les nacions índies, que intenten aprendre a llegir però tenen el llibre al revés. I a la pissarra està escrit que els anglesos abans ho feien per la força i que els nord-americans també ho fan a la força fins que aprenguin com s'han de regir, però quan aprenguin com s'han de regir, llavors s'autogovernaran. I en el cas de Filipines, del qual ja parlarem, encara era més manifest. Aquest senyor és el president McKinley, que contra la voluntat dels filipins renta el poble filipí dintre de l'aigua de la civilització, perquè tot això es feia en nom del progrés i la civilització.
A McKinley l'assassinen, l'assassina un anarquista. A Espanya i també a Catalunya es veu com una venjança a la derrota de Cuba de 1898, però l'imperialisme nord-americà, els imperialistes nord-americans, els expansionistes nord-americans, pensaven que Filipines era el pas previ per fer el salt cap a Xina. I a Xina li portarien, per tant, ferrocarrils, progrés, civilització, però en la mà el que porta a l'oncle Sam és, i es pot llegir, civilització i història. Civilització occidental i religió, religió cristiana. Una altra mostra d'aquest imperialisme nord-americà, el naixement de l'últim estat americà, Panamà. Panamà era part de Colòmbia i neix per la intervenció directa dels nord-americans. El successor de McKinley és Theodore Roosevelt, i Theodore Roosevelt aplicarà allò de la teoria del Big Stick, del gran garrot. I els colombians els convencerà que han d'acceptar la independència de la República de Panamà, que el primer que fa és donar-li als nord-americans, representats pel seu president, el permís per obrir el canal de Panamà. I es pot veure el mateix president a paletades obrint el canal de Panamà i llançant la terra sobre Bogotà, que era l'antiga capital del territori que acabava d'independitzar-se, perquè els Estats Units aplicaven el que havien aplicat els europeus a mig món, doncs de transformar el mar Carib en un llac tranquil nord-americà on intervenien a Santo Domingo, a Cuba, a Mèxic, a Panamà, a Venezuela, a Colòmbia, on fes falta. Però els nord-americans comencen a tenir problemes a l'altra banda, en el Pacífic, amb un altre veí en expansió, que són els japonesos. I com solucionen aquest problema? Doncs enviant el que anomenaran la flota blanca, una de les flotes de guerra més grans del període, eufemísticament titulant el dibuix Pau. És allò, si vols pau, prepara't per la guerra. Envien una de les flotes més importants del món cap als japonesos i els diuen, voleu guerra o voleu pa? Pau. Signen la pau perquè els japonesos no van voler repetir l'experiència prèvia dels espanyols. I és en el moment que els Estats Units ja s'ha transformat en una potència mundial. Hi ha antiimperialistes als Estats Units? Sí, per exemple, el candidat presidencial demòcrata Bryan, però com és caricaturitzat Bryan? Com un bufó que ajuda a personatges incivilitzats com els nacionalistes xinesos, els bòxers o els nacionalistes filipins que estan en guerra amb els nord-americans. És un període d'expansió d'Europa. És quan podríem dir que es creen les noves Europes, és a dir, civilitzacions molt semblants a l'europea a tot Amèrica, a bona part d'Àsia, i que els estats que es volen desenvolupar prenen models com els europeus, com per exemple Japó, o també una nova Europa, Austràlia i Nova Zelanda. Ara bé, a Europa, l'estat més potent, i en aquell moment encara l'estat més potent del món, encara no eren els Estats Units, sinó que era l'imperi britànic. Un imperi britànic que basava la seva força en el control dels mars. Però per parlar d'estats més petits, podríem parlar de la petita Bèlgica, i si voleu, del seu monarca, Leopold II. Leopold II, per cert, cosí de l'emperador rei de Gran Bretanya i molt vinculat a la família real anglesa, Leopold II trobava que el seu petit regne, per cert, parlamentari i constitucional i a Bèlgica respectant totes les normatives, era una mica avorrit, que ell necessitava ser un rei com Déu mana, naturalment no Europa. I per tant, com podia ser un rei com ells pensaven que calia, és a dir, amb capacitat de manar, de regir i de fer el que volgués en els seus territoris. Europa no, però Àfrica sí. I Leopold II aprofitarà les rivalitats imperialistes entre la Gran Bretanya i França per aconseguir que li cedissin un petit, el de petit és irònic, territori a Àfrica, que serà l'estat lliure del Congo, que inicialment és un domini personal del monarca, no és dels belgues, repeteixo, és un domini personal del monarca, Leopold II, que és rei de Bèlgica i cap d'estat del estat lliure del Congo.
En teoria, hi va aportar la civilització, el progrés, el benestar de la població congolenya. El que va aportar realment és l'expoli de la població del Congo, on hi haurà un dels genocidis més grans del segle XIX, i en nom de la civilització i el progrés, el que farà és enriquir-se a través d'un exèrcit que no és el belga, que és un exèrcit de mercenaris europeus, on hi ha mercenaris de tot el món i especialment d'Europa, i si voleu saber més sobre el tema, us diria que us llegiu el llibre d'Adam Hochschild, El fantasma del rei Leopold, que encara té monuments a Bèlgica àmpliament, i que era considerat una persona altruista que gastava els seus diners per portar la civilització i el progrés al cor de les tenebres, al cor de les tenebres que era el centre d'Àfrica. I de fet, si va haver-hi una crisi al final del seu mandat, no va ser per ser el responsable més o menys de la mort de 2 milions de congolesos que eren obligats a treballar com a esclaus per produir cautxú, sinó que va ser condemnat perquè la seva moral, diguem-ne, que era molt poc victoriana, i que amb el seu cosí, el que serà emperador, l'emperador Eduard, doncs eren molt coneguts en tots els postíbuls d'Europa, on, per cert, finalment es casarà morganàticament amb una jove francesa amb la qual tindrà uns quants fills. És l'època on, per exemple, la iniciativa privada imperialista, com la del senyor Cecil Rhodes, el creador de Rhodèsia, amb el seu somni de connectar Àfrica del Sud amb Egipte. Però els francesos, com explicaven la seva acció imperial a Àfrica? Perquè els britànics faran un gran imperi que anirà d'Egipte a Sud-àfrica, però els francesos faran un altre gran imperi que anirà de Senegal a Madagascar. I els francesos, què deien? Pues el mateix que havia dit Leopold II, que anaven a Àfrica a portar la civilització, el progrés i el desenvolupament dels africans, que com es pot veure en aquesta portada del Petit Journal, doncs davant de la riquesa que portaven els francesos, en aquest cas a Marroc, la població marroquí estava molt agraïda de ser colonitzada per la Tercera República Francesa. Una Tercera República Francesa que en aquest període no eren aliats amb els britànics. De fet, eren rivals perquè estaven lluitant per controlar el continent africà. I podríem dir que França es queda gairebé mitja Àfrica i els britànics es queden gairebé l'altra mitja. Però a Fashoda, que si ho busqueu a Google veureu que és una població del Sudan, a Fashoda, el 1898, britànics i francesos estan molt a punt d'iniciar una guerra entre els seus dos respectius imperis. Aquesta guerra no comença i al final arriben a un acord diplomàtic entre Cambon i Salisbury, i Cambon, que és el diplomàtic francès, i Salisbury, amb aquest acord de 1899, posaran les bases del que després serà l'entesa. I quines són aquestes bases? Doncs gairebé doncs això que diuen: nosaltres acceptem que Egipte sigui de facto una colònia anglesa i vosaltres accepteu que el Marroc passi a ser una colònia, un protectorat francès. Els britànics, molt bé, però la costa mediterrània no la controlareu perquè no deixarem que poseu en perill la nostra gran base de Gibraltar. Doncs molt bé, què fem amb la costa mediterrània del Marroc? Hi ha algun estat que estigui interessat en la costa mediterrània del Marroc i no sigui una potència que pensem que posi en perill Gibraltar? Us sona que pugui haver-hi algun estat que estigui interessat en aquest territori? Ah, sí, potser Espanya. Doncs perfecte, doncs que hi vagin els espanyols, es quedin al Rif, i allà al Rif, entre 1909 i 1923, Espanya estarà permanentment en guerra amb les caviles del Rif, entre d'altres amb la carnisseria de Nual el 1921, que, com que gran part sou de polítiques, direm que avui això no toca. En tot cas, Salisbury el que parlarà en aquest període és que hi ha nacions en expansió, que són els grans imperis, i nacions moribundes. I quan parla de nacions moribundes, i quan parlo d'imperis monarquies, com el britànic, o l'alemany, o l'austrohongarès, però també de repúbliques imperials, com la Tercera República Francesa o la República Nord-americana. Grans imperis que estan en expansió i nacions moribundes. Quan Salisbury parla de nacions moribundes, hi ha una premsa que reacciona com si li haguessin tocat una llaga, és la premsa espanyola.
Tothom va donar per fet que Salisbury estava parlant d'Espanya quan parlava de nacions moribundes. I aquesta és la base de l'entesa cordial que arribarà a la Gran Guerra, a la Primera Guerra Mundial, en què francesos i britànics lluitaran junts a la Primera Guerra Mundial. Però compte, fins a 1904, o si voleu, fins que signen el pacte Camboni-Salisbury, que és quan comença a canviar, britànics i francesos no eren aliats, eren enemics. Quin és el motiu bàsic d'aquesta aliança que després s'ampliarà als russos, que tampoc havien estat aliats dels britànics, sinó enemics dels britànics? Sinó el problema era que, o el que els unia, és que tenien un enemic comú. Em sembla que alguns de vosaltres ja m'heu sentit dir allò que hi ha una vella premissa que és certa: els enemics dels meus enemics són els meus amics. I en aquest cas, quina era la base de l'aliança entre francesos i britànics i després entre britànics, russos i francesos? Que tenien un enemic comú. I quin era aquest enemic comú? L'imperi alemany. I per què? Doncs perquè l'imperi alemany havia comès, des de la meva perspectiva, un greu error. La base del poder britànic era el que li permetia controlar, per exemple, el subcontinent indi, era la seva incontestada superioritat naval, tant en nombre com en tecnologia dels seus vaixells. Perquè construir els grans vaixells, el que seran anomenats dreadnoughts, que és un invent revolucionari, només ho podien fer les grans potències, com per exemple l'imperi alemany. I l'imperi alemany començarà a construir grans vaixells de guerra, dreadnoughts, tan bons com els britànics. I quan els britànics veuen que els alemanys, que ja tenen una indústria més desenvolupada que la seva i millors enginyers que ells, comencen a construir vaixells de guerra tan grans i tan poderosos com els seus, se senten o no se senten amenaçats? I quan se senten amenaçats, què busquen? Aliats. És la base de l'entesa. Però en un període on una mica abans el mateix Kaiser havia impulsat allò del perill groc. Aquest gravat el portaven tots els vaixells comercials alemanys que feien el viatge d'Hamburg a Nova York. I parlava d'allò que tots els pobles europeus, encapçalats per l'arcàngel Sant Gabriel, que era l'imperi alemany, en nom de la creu, de la fe, havien de lluitar davant del perill groc. I qui era el perill groc? Bàsicament Xina. Xina, que era, aquesta caricatura porta per títol El pastís dels reis i els emperadors, era un dels últims territoris per repartir. I podríeu dir, però Xina no és repartida entre les potències imperials. No, només se la divideixen en àrees d'influència. Quin és el motiu que fa que no es reparteixin el territori xinès? Doncs no és la força de l'imperi xinès, és que les principals potències imperials no són capaces de posar-se d'acord en quins territoris es quedaran cadascuna. Hi ha la rebel·lió dels bòxers, i aquesta rebel·lió dels bòxers és vista per una publicació nord-americana com un xoc de civilitzacions. Però els russos aprofiten la guerra dels bòxers per annexionar-se a Manxúria. En la caricatura, davant de la vista de francesos i nord-americans, els diuen és que han arribat primer, però el que no era previsible és que entre 1904 i 1905 hi hagués una guerra entre l'imperi rus i el nou imperi japonès. La guerra era previsible perquè tots dos volien el control de Manxúria i Corea. El que no era previsible és que la guanyessin els japonesos. Uns japonesos que els miracles no existeixen. Guanyen la guerra perquè la flota els hi ha reformat i els hi ha construït els britànics i han agafat el model militar d'exèrcit de terra dels alemanys, però que en la premsa nord-americana són vistos com els defensors de la justícia, del progressisme, de l'humanisme, de la il·lustració davant de l'ogre rus. En aquest cas, els bons són els japonesos i els dolents, els russos. Uns russos que, com que perden una guerra contra tot pronòstic, doncs al mateix temps que estan en guerra comença la primera revolució soviètica, la revolució soviètica de 1905, amb els fets del diumenge sagnant. Una revolució que, de fet, acabar-se s'acabarà cap a 1907-1908
i que molta premsa li recordava a Nicolau II com havia acabat el rei de França en Lluís XIV. Una monarquia que estava en mans d'un monge singular, que es deia Rasputín, per motius diversos, i de fet la revolució de 1905-6 no acabarà amb la família imperial, però la de 1917 sí. Ara bé, en aquest context la història podia haver canviat radicalment. Va acabar passant el que va passar, però no hi ha una llei que obligui a que uns lluitin contra els altres. Molt poc abans de la Primera Guerra Mundial, ja en el segle XX, circulava aquesta postal. I aquesta postal és del lloc on coincideixen físicament l'imperi rus amb l'imperi alemany i amb l'imperi austro-hongarès, on van construir un gran monument a Bismarck i que volia impulsar novament, perquè havia existit, l'aliança dels tres emperadors. I qui són aquests emperadors? Nicolau II de Rússia, Guillem II d'Alemanya i Francesc Josep d'Austro-Hongria. Aquesta aliança no arribarà a consolidar-se, però era possible, i tant que era possible. I si hagués estat possible, la història hagués estat radicalment diferent. Arriba la pau entre japonesos i russos, una pau que és força favorable als russos, però els que impulsen aquesta pau i obliguen els japonesos a acceptar-la, el senyor del mig, és Theodore Roosevelt, el president dels Estats Units d'Amèrica, que ja actua com una gran potència. Una gran potència que li recorda al tsar que en plena revolució hi ha importants actes antisemites a Rússia. I en aquesta caricatura, Theodore Roosevelt li diu al tsar: escolta, treu l'opressió als jueus de l'imperi rus que estan pagant en part o en gran part les conseqüències de la revolució, com boc expiatori de molts dels problemes que tenien els russos. El problema és que tothom té morts a l'armari, i així l'oncle Sam i als Estats Units hi havia molts problemes de racisme, i un dels més importants, per exemple, era amb els xinesos. Els xinesos no podien emigrar als Estats Units d'Amèrica, i és allò de dir, tu parles de la població jueva a Rússia i què fas tu amb els xinesos als Estats Units d'Amèrica? O a la laica Tercera República Francesa. Igual us sona el cas Dreyfus. El cas Dreyfus va ser molt important. Això és un dibuix de com va ser jutjat. Com podeu veure, hi ha un Crist crucificat d'unes alçades considerables. Perquè quin era el problema del capità Dreyfus? Quin era el motiu pel qual va ser acusat de traïció? Perquè ell era un capità d'estat major i se'l va acusar d'haver filtrat documentació a l'exèrcit alemany. I sí, hi havia un traïdor a l'estat major alemany. El problema és que no era Dreyfus, era un noble d'origen hongarès. Però van decidir que el boc expiatori seria Dreyfus. Per què? Perquè Dreyfus, a part de ser oficial de l'exèrcit francès de la laica França, era de religió jueva. I tothom sabia que els jueus eren una colla de traïdors. França. I serà allò de solà giacus. Per què? Perquè arribarà un moment que és evident que Dreyfus és innocent. Però tot i així, el volen indultar? No. I durant anys, a França, la societat francesa estarà dividida entre partidaris de Dreyfus i contraris a Dreyfus, que literalment s'estarà podrint a la illa de l'infern, a la Guaiana francesa. Finalment l'indulten, torna i torna a l'exèrcit francès. I en una caricatura de l'època de la revista Le Rire parlen de castanyes i del joc castanya, que també s'utilitza en el llenguatge català, però clar, en els tròpics parlen dels esclaus negres. I parlen dels esclaus negres al 1911, quan l'esclavitud fa molt temps que està abolida. Està abolida en les lleis, però realment més o menys funciona. I ja per anar acabant, hi ha una sèrie de conflictes que podien haver portat a l'inici de la Primera Guerra Mundial, especialment lligats al Marroc, que a l'època era conegut com l'imperi jerifià. El primer d'aquests conflictes és quan l'emperador, quan el càiser Guillem II, va a la ciutat de Tànger. Va a la ciutat de Tànger el 1905 per garantir la independència de l'imperi jerifià. Podríeu dir que bona persona l'emperador
alemany que va a Tànger per dir que està disposat a anar a la guerra per garantir la independència d'un dels pocs estats africans que continuaven sent sobirans. No, el que estava fent el Kaiser és dir: senyors, si us repartiu al Marroc, jo en vull un tros. I, de fet, arran d'aquesta crisi, es va fer la Conferència Internacional d'Algeciras. El govern espanyol la volia fer a Madrid, però el sultà del Marroc va dir que volia que es trobessin relativament a prop del Marroc i van decidir que la ciutat més propera era Algeciras i, per tant, es va fer Algeciras. I en aquest període al Marroc hi haurà incidents com el desgraciat assassinat d'un metge a Marrakeix, però arran d'aquests incidents van haver-hi els de Casablanca, això és el 1907, on la flota francesa, això sí, portant la civilització i el progrés, utilitzarà els seus canons, que perquè us feu una idea, alguns eren de més de 300 mil·límetres, 30 centímetres, bombardejant la població civil uns quants dies, i després d'un bombardeig massiu d'uns quants dies, entraran a la ciutat i ocuparan la ciutat. Això, que havien fet a Àfrica reiteradament, és el que començaran a fer a Europa a l'estiu de 1914. L'última crisi al Marroc que havia potencialment podria portar a la guerra va ser la crisi de Agadir de 1911. Per què? Sempre estan amb l'atenció de transformem l'imperi marroquí en un protectorat francès, no el transformem. De fet, franco-espanyol, la major part per França i un tros per Espanya, i finalment arriben a un acord. El Kaiser no aconseguirà un tros del Marroc, el que sí que aconsegueixen és que li ampliïn una de les seves colònies a Àfrica, al Camerún. I per tant, perquè Alemanya accepti que França i una mica Espanya transformin l'imperi gerifià en un protectorat, a canvi el compensen gairebé doblant el territori de la seva colònia del Camerún. I alemanys i francesos compleixen el pacte. Això és un dibuix que mostra com un tècnic francès i un tècnic alemany estan fent la nova frontera del Camerún. Camerún dobla el seu espai. I aquest acord es porta en pràctica el 1913. Per tant, s'havia d'anar forçosament a la Primera Guerra Mundial? No podien arribar a acords? Abans hi havien hagut moltes crisis i moltes d'aquestes crisis s'havien solucionat amb acords. I de fet, en parlarem al llarg de les jornades. Una de les crisis més importants i que normalment no se'n parla és la guerra de Tripolitània. A Tripolitània, que era part de l'imperi otomà, els italians, novament, a la caricatura, si us hi fixeu, porten, us sona allò de la civilització i el progrés. Porten la civilització i el progrés als pobres tripolitans que encara venien esclaus. Són els mateixos arguments que 30 anys abans havia utilitzat Leopold II al Congo. Els italians van aportar el progrés, la civilització, la cultura a Trípoli. Perquè un dels malalts d'Europa havia estat Espanya, l'altre malalt d'Europa era l'imperi otomà. Un imperi otomà vinculat a la qüestió d'Orient, perquè l'imperi otomà en aquest període una part estava a Àsia, una altra part a Àfrica, Trípoli, però una altra part molt important estava a Europa, a la zona dels Balcans. I aquesta zona dels Balcans passava una mica com a Xina, és a dir, els estats del voltant es volien annexionar aquests territoris, el problema és que no es posaven d'acord qui es quedava què. I preferien una Turquia dèbil que una guerra generada per aquest motiu. I la guerra vinculada al que era conegut com la qüestió d'Orient, és a dir, la descomposició de l'imperi otomà, havia estat molt possible, vinculada, per exemple, a les diferents guerres amb els grecs, una de les darreres al 1897, en plena Belle Époque, que és el que una revista nord-americana reflectia en aquesta caricatura. Aviam si per l'acció dels grecs explota la pau de la comunitat internacional i s'inicia la Gran Guerra, perquè tothom parlava de la Gran Guerra com a mínim des de la dècada dels 80 del segle XIX. Tothom sabia que el nou ordre internacional es resoldria en l'última forma de la diplomàcia, que era la guerra, o això deien molts. Tot i que era una guerra
que ningú podia guanyar, perquè eren potències industrialitzades i tots s'acabarien perdent. Per aquest motiu, la comunitat internacional, en aquest cas, decideix controlar el jovenet nacionalista grec que no desestabilitzi la comunitat internacional. I per això transformaran Creta en una suzerania, paraula anglesa que nosaltres utilitzem poc, però que és fàcil de comprendre. Què és una suzerania? Una suzerania és un territori que de facto és independent, però de iure depèn d'un altre estat. Per exemple, Creta. Per exemple, Bulgària. Tant Bulgària com Creta, en els mapes, sortien com territoris de l'Imperi Otomà. Però de facto tenien el seu exèrcit propi, la seva bandera, la seva moneda, el seu parlament, feien les seves lleis, i podríeu dir, i quina diferència hi havia amb un estat plenament independent? Que la comunitat internacional no els acceptava com a estats plenament independents. Punt. I per acabar d'adobar la troca, el 1908 a Turquia hi ha una revolució, la revolució dels joves turcs que volen impulsar la modernització de l'imperi turc, i des del 1908 Turquia torna a tenir constitució, torna a ser un règim parlamentari, i en aquesta crisi, arran d'aquesta crisi, que pot portar una altra vegada a l'inici de la guerra, doncs els búlgars decideixen que ja no volen ser una suzerania, que volen ser un estat independent, i els diuen als turcs, teniu dues opcions, o accepteu la nostra independència total, o comencem la guerra. I si comencem la guerra, molt difícilment es quedarà entre nosaltres dos. Perquè, entre d'altres coses, els búlgars finalment proclamen la seva independència perquè tenen el suport d'Austro-Hongria. I per què Austro-Hongria vol que Bulgària declari la seva independència? Perquè amb la crisi internacional el que fa Austro-Hongria és annexionar-se Bòsnia i Herzegovina, que tenia sota el seu control des de 1878, però sota el seu control administratiu. I a partir de 1908 són annexionades a l'imperi. I en aquest context, finalment, hi haurà les dues guerres balcàniques, que estan lligades també amb la guerra de Tripolitània, el 1912 i 1913, però la comunitat internacional decideix que es limitin als Balcans. I seran dues autèntiques carnisseries, perquè són dues guerres, la primera guerra balcànica i la segona guerra balcànica entre els vencedors, per decidir les fronteres. Finalment, els otomans són gairebé expulsats d'Europa, excepte una part de Dalmàcia, i els estats veïns amplien les seves fronteres, i arran del primer viatge de l'hereu austro-hongarès a la capital de Bòsnia, Sarajevo, el 28 de juny de 1914, un jove nacionalista serbi, eslau, decidirà assassinar el futur emperador i de passada la seva muller, i aquest incident serà el que portarà a l'inici de la Primera Guerra Mundial. Ara, aquest assassinat, que per alguns és un incident no massa important i per altres sí que és un incident rellevant, però no més rellevant que la guerra de Tripolitània, que les dues guerres balcàniques, que les diferents crisis al Marroc, si totes aquestes crisis havien pogut solucionar-se pacíficament, i algunes el 1913, per què aquest assassinat havia de portar a l'inici de la Primera Guerra Mundial? De fet, entre l'assassinat i l'inici de la Primera Guerra Mundial passa un mes on la diplomàcia de les principals potències discuteix si van a la guerra o no van a la guerra. I fins a aquell moment, sempre que hi havia hagut una crisi semblant, havien decidit que no anirien a la guerra. La diferència, l'estiu de 1914, en què la major part de la població pensava que una altra vegada hi hauria una crisi però que no passaria res, és que aquest cop van decidir que sí, que anirien a la guerra. I modestament penso que es van equivocar. Qui? Tots. Hem acabat i li cedeixo la paraula a Plàcid García Planas i després farem les preguntes que es considerin pertinents. Moltes gràcies.